També inspira la cultura. Avui us volem recomanar, com sempre, un llibre publicat a Empresa Activa. És d'una autora molt important als Estats Units. Es diu Susan Fowler. Veus? És una autora, és una escriptora, eh? Una dona, eh? Ei, escriptora. El llibre es titula ¿Por qué motivar a la gente no funciona? ¿Por qué motivar a la gente no funciona? Nuevos descubrimientos científicos sobre el liderazgo y la gestión de personas. Ella diu el títol ¿Por qué motivar a la gente no funciona? ¿Y qué sí? ¿Qué sí funciona? I és una autora consagrada als Estats Units. És un llibre revolucionari en el món de la gestió, en el món de la motivació d'equips a les empreses. És un llibre que ens explica les recents investigacions en el camp del lideratge i, en definitiva, ens diu que hem de deixar de motivar a la gent amb la fórmula clàssica de ahora un palo y ahora zanahoria. Ahora un palo y ahora zanahoria. Això s'ha acabat, això dels càstigs i dels premis s'ha acabat. Ella proposa un procés diferent, ella ho diu, ho anomena optimal motivation, i és ajudar la gent a descobrir quines són les coses, les tasques, que realment més els satisfan i que més remeten a les seves necessitats profundes, perquè les persones siguin autònomes, tinguin una autèntica competència amb allò que fan i aquesta motivació sigui sostenible en el temps. No és allò de dir, escolti, faci això i si no li agrada, faci veure que li agrada. No, faci això perquè realment això va amb vostè. Aquest mètode d'aquesta autora, aquest Optimal Motivation, ha estat provat, aquest mètode, amb èxit, amb empreses tan importants com la NASA. A la NASA apliquen aquest mètode. I amb una empresa que és poc important, una empresa que es diu Microsoft, una empresa petiteta i tal, doncs també utilitzen això. Per tant, ¿por qué motivar a la gente no funciona? ¿Y qué sí? Nuevos descubrimientos científicos sobre el liderazgo y la gestión de personas, Susan Fowler, Empresa Activa, un llibre molt interessant que inspira, com inspiren les ments inquietes, i repeteixo que són dones i que ja estan aquí assegudes.